Els historiadors, jo ho dic amb la seguretat que jo no ho descobrec, perquè és una cosa que està a l'abast de tothom. És a dir, qui va començar la guerra? Qui va apoyar els soldats? Doncs va apoyar la banca, l'església i l'exèrcit com a força armada. Qui va guanyar la guerra? Qui va fer el repart del botí? Ja no és que presentaven tots els assassinats i no va passar 20 anys a la presó. No. Ara parlem del guany material. Qui va guanyar la guerra? La va guanyar la banca, l'església i l'exèrcit sempre ha mentit per si algú s'atreveix a tocar els privilegis de la banca i de l'església. És a dir, que la major part dels que tenen fortunes avui dia són tretes de la misèria de la postguerra espanyola i dels assassinats que es van fer, que va fer que la gent tingués tanta por que no tingués esme, no ja per protestar, sinó per defensar els seus mínims privilegis. 7 terratenientes cobran tanto de la UE como 11.700 agricultores. 7. És a dir, això és el botí de la guerra o no? Perquè si hi hagués hagut botí, el duqués de l'Alba no tindria totes les terres que té a la Manxa, Extremadura i Andalusia. Doncs aquí a les 7 està el duqués de l'Alba.